Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. I no creiem en les fronteres si darrere hi ha... Bentornats, amics i amigues de Recerca i Nació. Avui estem a les muntanyes de l'Aravalli. Les muntanyes que separen la regió del Gujarat amb la part més septentrional de l'Índia. Aquí podeu veure els nostres companys i companyes, la Carla, el Marco i el Juanco, que estan classificant plantes per crear una col·lecció de referència. És el primer dia que Juanco practica aquesta experiència i hem de dir que no acaba d'entendre molt, però tenim confiança que d'aquí a un temps ja podrà fer-lo en tota l'autonomia. Today we are looking for plants. So we came into an area of Gujarat where there are still a lot of plants, as you can see around, much more than what we find in the area where we are excavating. And we are trying to find plants that were possible growing in the past as well in the area where we are excavating. Hola. Aquí estamos en una duna que está en contra de las Aravalli, de las colinas Aravallis que están aquí detrás. Esta duna que se ha parado aquí ha desarrollado arriba un bosque de acacias principalmente. Y aquí vemos que la duna misma de arena ha desarrollado también un suelo, que se ve muy bien la parte oscura con materia orgánica y la parte clara aquí abajo que todavía mantiene las mismas características de la duna. Ahora lo que vamos a hacer es limpiar la sección, tomar muestra, dar las características físicas de la sección y también vamos a tomar unas muestras aquí en estos tubos de metal para hacer dataciones a la luminescencia y que estas se van a poner aquí adentro, se sacan, se cierran y van a un laboratorio donde serán procesadas para saber qué edad tiene la duna. Un cop hem netejat una mica el perfil perquè es vegi bé el canvi, anem amb el que es diu el Mansell Color Chart, que és una guia de colors. Anem a comprovar quins són els colors que tenim aquí, perquè així qualsevol que després llegeixi el nostre informe o la publicació pot saber de quins colors estem parlant. En bon que tu... Questo? 7/8.